De vegades, els adults creuen que innovar és inventar el que no s'ha vist mai. Tenir les ments més brillants amb les idees més transformadores. I sí, es podria tractar d'això. Però durant més de 150 anys, a Sant Joan de Déu han après que innovar va molt més enllà. Innovar és tenir un quiròfan d'última generació, però també és permetre a la mare o al pare que entrin amb mi, perquè la seva abraçada també guareix. Innovar és fer servir la tecnologia més avançada per tenir cura dels que estan en els seus moments més difícils. Però també és que ens deixin continuar jugant quan estem ingressats, perquè seguim sent infants. Innovar és fer que pugui ser a casa i que segueixin cuidant-me com si fos a l'hospital. Però també és que l'hospital sigui un lloc bonic i em faci sentir com a casa. Innovar és cercar diagnòstics precisos i trobar noves teràpies. Però també és calmar-me, fer-me riure o preguntar-me com em sento, perquè la meva veu és important. Innovar és tenir grans idees i provar-les una vegada i una altra fins que funcionen. Però també és obrir-se al món per compartir allò que es descobreix. Innovar és seguir caminant encara que no sàpigues què hi ha més endavant i saber que es pot aconseguir allò que sembla impossible gràcies a la confiança dels que ens ajuden. Innovar al meu hospital és imaginar alguna cosa nova cada dia, però sense canviar allò essencial, l'equilibri entre curar i cuidar.